Jo també afegir-me a la felicitació per... Bueno, afegir-me a la felicitació per la claretat de l'exposició. Jo, mentre parlava, jo pensava en Esquerra Republicana, un partit que teniu la personalitat molt marcada o molt ben definida en el nom, Esquerra Republicana de Catalunya. Jo tinc la sensació que des d'un punt de vista de la República i de Catalunya, els objectius, particularment penso que són difícils d'assolir, els objectius últims, però que en canvi és molt fàcil d'identificar quin és l'objectiu. En el cas de l'esquerra, jo crec que no seria tan difícil, segurament, una política d'esquerres, però hi ha molta confusió. Veig molt desorientada el que és l'esquerra en general, a Catalunya i a Europa, en aquests moments. Què és una política d'esquerres i quin hauria de ser l'objectiu d'un partit d'esquerres? Llavors, en aquest sentit, segurament la claretat serà molt més difícil, però m'agradaria molt conèixer les seves opinions. És un plaer que em facis aquesta pregunta. Fins fa un mes i mig, aproximadament, jo era diputat al Parlament Europeu d'un grup ubicat en l'àmbit ampli del centre-esquerra europeu, el grup verd, Aliança Lliure Europea, 60 diputats al Parlament Europeu, un grup amb partits que han assumit responsabilitats de govern, per exemple, a Alemanya. Segurament, els dubtes que ens genera l'ús de la paraula esquerra o dreta en la política es basen molt en el fet que sovint ens aproximem a la realitat, que sempre és molt complexa, a partir de simplificacions ideològiques que resulten clarament insuficients per gestionar la realitat. És a dir, quan tenim un debat sobre el neoliberalisme, per exemple, sovint oblidem que la definició estricta del monetarisme, de les tesis neoliberals que triomfen a les universitats en els anys 70 i que s'implementen a partir de 1979 al Regne Unit i de 1980 als Estats Units, i la revolució conservadora, la suposada cascada de la prosperitat, etc., es basa en conceptes com, per exemple, això que deia, invertir la posició de la variable independent i dependent de l'oferta monetària i del tipus d'interès, no? I en canvi fem tot un ús d'un vocabulari clarament abusiu, simplificador de tots aquests conceptes, no? I això passa a la inversa, respecte a l'esquerra vista com una gestió irresponsable dels recursos públics, que té com a única obsessió gastar cada any més que l'any anterior, etc. Potser una bona manera de trencar aquests apriorismes és recordar que el capitalisme mai ha crescut tant en tota la seva història com quan el sector públic ha pesat més en les economies del món occidental. Quan el capitalisme ha crescut més ha sigut en els anys en què el sector públic pesava més en l'economia. Això no vol dir que hi hagi una relació de causa-efecte directa. Pot ser que només sigui una coincidència temporal. Però vol dir, jo estic convençut, i seria molt difícil que aquí algú seriosament ho discutís, que hi havia una part de relació de causa-efecte. Que és evident que la despesa pública no sempre és la solució a tots els mals i que sovint en alguns casos contribueix a fer els mals més grans, segur. Però segur que la despesa pública contribueix a resoldre molts problemes i a preparar-nos molt bé pel futur en molts casos, seguríssim. Quan els pares intel·lectuals del neoliberalisme posaven en dubte la bondat de la intervenció pública, més que la quantitat de la intervenció pública, el que posaven en dubte era el número d'intervencions del sector públic. O sigui, més que demanar un sector públic petit, el que demanaven és que el sector públic establís regles del joc clares per llargs períodes de temps. I segurament, en part, tenien raó, perquè la implementació d'intervencions públiques, la reiteració de la intervenció, fa que aquesta intervenció perdi eficàcia. La utilitat marginal de les intervencions va perdent eficàcia, perquè el mercat aprèn a descomptar-les. Per tant, segurament podríem posar-nos d'acord en moltes coses. Potser podríem posar-nos d'acord que la presència d'un sector públic fort és bona per les economies. Depèn.
depèn amb què gasta i depèn amb què inverteix, i que a vegades pot ser molt bona. I potser el que hauríem de matisar és el número d'aquestes intervencions, els cops de timó que s'han de fer. Potser ens podríem posar d'acord amb això i potser sortiríem d'aquí amb molt més consens del que teníem a l'entrar. Clar, des del nostre punt de vista, no sé si traslladar un exemple molt personal meu, d'alcalde de Sant Vicenç dels Horts. Què vol dir fer polítiques d'esquerres? Doncs vol dir que jo haig de procurar que els meus conciutadans estiguin tan ben preparats com sigui possible, garantir la seva igualtat d'oportunitats tant com sigui possible. I per tant, jo haig de fer tant d'esforç com pugui en l'àmbit de l'ensenyament, en l'àmbit dels plans d'entorn educatiu, en l'àmbit dels projectes d'aula oberta, dels projectes aprenents. I això es pot fer des d'una posició d'esquerres perfectament. Vaja, segurament deu ser la millor posició possible. Sant Vicenç dels Horts, per exemple, signa convenis amb les universitats catalanes, per exemple amb la UPC, amb la Universitat Politècnica, i fem projectes en els quals professors de la Universitat Politècnica tutoritzen treballs de recerca dels nostres estudiants de secundària, fins i tot d'estudiants d'ESO. Estudiants d'ESO que tenen dificultats per seguir el currículum reglat i que acabarien en el fracàs escolar, que acabarien al carrer, participen en projectes tutoritzats per la Universitat Politècnica i s'acaben convertint en enginyers tècnics o en enginyers superiors. Cada vegada que canviem un fracassat escolar abocat a l'atur juvenil per un enginyer tècnic o un enginyer superior, estem fent un servei extraordinari a aquest país. Quina inversió és més rendible que aquesta? És que aquest tipus de despesa pública no és importantíssima? Doncs segur que sí. O què és el que em correspondria? Torno a traslladar-ho al meu exemple personal perquè els exemples concrets a vegades faciliten la comprensió del discurs abstracte. De fet, he començat la resposta amb una reflexió molt abstracta. Clar, quan ve una empresa i diu que tancarà una planta de Sant Vicenç dels Horts i que enviarà 94 treballadors a l'atur, i aquesta empresa m'explica que la planta és productiva, que de fet és la segona més productiva que tenen de les 55 plantes que tenen a Europa, i em diu que la tanquen, entendreu que a mi em costi d'entendre. I si no enteneu que em costi d'entendre, com a mínim entendreu que em costi d'acceptar. Em costa molt d'acceptar. Jo no vull que tanquin, i voldria que les administracions públiques del meu país, que el govern del meu país tingués eines per intervenir. I la nova reforma laboral l'ha deixat sense eines per intervenir. I jo crec que a tots ens convé. Que a vegades potser alguns de nosaltres ens dona la sensació que no ens convé. Que no ens convé que l'administració pública intervingui en aquest tipus de situacions. I diem, mira, per si algun dia jo m'hi trobo, saps què? Que no puguin intervenir ja em va bé. Si m'ho permeteu, i potser m'equivoco, i potser és poc respectuós, i us demano disculpes anticipadament, però em sembla que hi ha un punt de miopia molt important. No ens convé que la nostra administració pública no pugui intervenir en aquest tipus de casos, ni tan sols si som empresaris. Perquè, en el fons, si som empresaris, necessitem que la demanda interna ens estiri, necessitem treballadors ben qualificats, no ens podem permetre el luxe que treballadors que estan ben qualificats, que són productius, que treballen, se'n vagin a l'atur. No ens podem permetre aquest luxe. Ni com a administració pública, ni com a empresaris, ni com a treballadors, ni com a res. No sé si amb tota aquesta reflexió, primer molt abstracta, diguem-ne, sobre els apriorismes i després molt concreta, he contestat a la teva pregunta. Sí. Això m'ho haureu de perdonar, tendeixo per defecte professional a construir respostes més llargues que la intervenció prèvia, diguem-ne. Perdoneu. Hola. A veure, una de les propostes més agosarades que has fet, crec jo, i amb les que estic plenament d'acord, és amb l'eventual constitució d'un tresor únic europeu que pugui emetre eurobons i que solidaritzi, perquè per mi el que s'ha demostrat fins ara
és que l'euro com a construcció monetària només és coixa, i una política monetària divorciada d'una política fiscal difícilment funciona. Ara bé, això va a les arrels mateixes del que és Maastricht i del que és la definició del Banc Central Europeu. Per tant, difícilment nosaltres des d'aquí podem moure una cosa d'aquestes. Això caldria que a nivell europeu es pogués constituir i posar sobre la taula aquesta alternativa. Doncs la pregunta és, hi veus possibilitats, tu que has estat en el Parlament Europeu, que a nivell europeu i les forces que pensen d'aquesta manera es pugui posar sobre la taula aquest canvi substancial de la construcció europea? Ara intentaré respondre amb una resposta molt breu i espero que sigui molt contundent. L'altre dia el portaveu d'Economia del grup Verd al Parlament Europeu, que forma part de la Comissió d'Economia del Parlament Europeu, quan la ministra de l'Estat espanyol va dir que volia fer el corredor central del Pirineu, em va dir: ho veus perquè no poden haver-hi eurobons? Sí, la tragèdia és que no hi ha eurobons perquè no hi ha tresor únic, i no hi ha tresor únic perquè hi ha estats que no volen cedir la gestió d'un impost a la Unió Europea i perquè els altres estats no se'n fien que aquests estats no facin un ús irresponsable d'aquests eurobons i continuïn gastant quantitats ingents de diners en línies de ferrocarril on no hi van passatgers, en aeroports on no hi aterren avions, amb corredores centrals del Pirineus que han de fer 60 quilòmetres de túnel. O sigui, el túnel central són 40 quilòmetres, però els túnels associats són 60 quilòmetres de túnel. És que no té cap sentit. És que em sap greu utilitzar paraules dures i tendeixo a no fer-ho mai perquè em sembla que les formes suaus són molt importants en la construcció dels consensos, però a vegades la duresa de les paraules ajuda a fer més didàctic el discurs, diguem-ne. És un insult a la intel·ligència. No només la nostra, sinó la de qualsevol europeu. Per tant, no se'n fien. És a dir, el problema és que no se'n fien. Podria ser cruel, posant exemples d'aquest tipus. Quan l'última presidència de torn de l'estat espanyol de la Unió Europea, que va ser el primer semestre del 2010, l'aleshores cap de govern espanyol va venir al Parlament Europeu, va fer un discurs sobre la situació d'Europa, la crisi econòmica global. En el discurs va parlar pràcticament exclusivament del cotxe elèctrico. Va acabar la intervenció, els diputats li van fer unes 90 preguntes i va marxar del Parlament sense haver-ne contestat cap. La imatge és una imatge terrible, terrible, terrible. Quina confiança hi poden tenir? Si després de que la Comissió Europea, el Parlament Europeu, nosaltres com a diputats, parlant de New Deal, parlant d'acord, jo quan vaig arribar al Parlament Europeu m'hi vaig trobar uns quants diputats catalans més, d'acord? Un el coneixia de feia molts anys, era de quan estudiàvem econòmiques tots dos a la Universitat de Barcelona, que era el Ramon Tremosa. Un altre el coneixia de feia menys temps, una persona també excel·lent, treballadora, el que és el Raül Romeva, etc. I ens va semblar que era molt important que la veu de Catalunya fos el més unitària possible, que fos la veu d'un acord, potser d'un acord implícit, potser d'un acord mai no gaire explicitat, però d'un acord. Perquè o som capaços de construir un discurs que ens permeti parlar amb una sola veu o gairebé amb una sola veu, o és molt difícil que la nostra veu arribi. Per tant, és molt important que fem aquest esforç de parlar a Europa, de ser a Europa, amb totes les mancances que tenim. Doncs allà, en el Parlament Europeu, vam fer una feinada per parlar de corredor mediterrani, de la importància que això tenia, vam convocar actes, vam reunir en un acte a més de 400 persones en el Parlament Europeu, hi havia presidents de Landers alemanys, els presidents dels ports de Rotterdam, d'Hamburg, hi havia primers ministres d'estats europeus, tothom. El consens general és que el que té sentit és el corredor mediterrani.
No pot ser que després de no sé quants anys de fer esforços en aquest àmbit, el ministre espanyol de torn, sigui del partit que sigui, encara estigui encallat en el mateix lloc. No pot ser. El cost d'oportunitat que té, i molts de vosaltres sou empresaris i per tant enteneu perfectament què és el cost d'oportunitat, i els que no sou empresaris també l'enteneu. El cost d'oportunitat que té dedicar anys de la nostra vida a intentar demostrar que el que no pot ser, no pot ser, és esgotador, perquè aquest esforç l'haurien de dedicar a unes altres coses que sí que poden ser. I tots vosaltres ens hauríeu agraït i ens agrairíeu que haguéssim hagut de dedicar menys temps a demostrar que el que no pot ser, no pot ser, i que haguéssim dedicat més temps a fer altres coses. Ho sento, no vam poder perquè no hi ha manera de convèncer-los, perquè no es deixen convèncer, perquè no prenen les decisions des d'una perspectiva fonamentada en la racionalitat econòmica, prenen les decisions en funció d'apriorismes polítics, com han fet tantes vegades al llarg de la història. I per tant, tots, encara que no ens ho sembli, encara que ens hi registim, tots tenim incentius racionals a dedicar el nostre temps, els nostres esforços i els nostres recursos en un projecte diferent, tots. Ja sé que no he contestat curt, malgrat que la meva intenció era contestar curt, però després m'he animat tot sol, Sí. Hola, sí, Oriol. Bé, soc Ramon Carner, president del Cercle Català de Negocis, soc president d'una organització de petits i mitjans empresaris. La pregunta és, fins a quin punt es pot demanar responsabilitat al petit i mitjà empresari, aquell que porta 30 anys treballant en aquest país, construint i esforçant-se i invertint en aquest país, i es troba que després de 30 anys doncs, té les infraestructures que té l'aeroport que té, que ara sembla que és un aeroport per companyies d'aquestes companyies de baix cost i no tenim vols internacionals, i es troba amb el país que tenim després de 30 anys de tenir confiança, de treballar i d'invertir en aquest país. Bé, la meva pregunta és viable o és possible tenir confiança quan estàs dintre d'un model autonòmic del tot ineficient? Intentaré també ser breu, però no sé si ho aconseguiré. Jo crec que el que hem de tenir és confiança en nosaltres mateixos, en la nostra societat, en el nostre país. Tenir confiança en l'Estat jo crec que és irracional. És a dir, no pot ser que les connexions amb el Port de Barcelona encara estiguin per fer, no pot ser que... no pot ser... Però no és això, és tot. No pot ser que hi hagi una sola línia en bona part del tram del ferrocarril que porta cap a València, no pot ser que el corredor mediterrani estigui tot mig per fer, empantanegat, trossos de línia, que hem d'aprofitar trossos de línies velles. No pot ser de cap manera, perquè nosaltres generem recursos suficients per fer això. Absolutament, absolutament. Per tant, no pot ser, no sé, d'exemples d'aquests en podríem posar molts més, no? Si Catalunya fos un estat, l'aeroport del Prat tindria més o menys connexions intercontinentals. Més. És bo per a la nostra economia que en tingui més? Sí. Segur que hi ha consens que és bo que en tingui més. En el marc de l'estat espanyol és possible, malauradament l'experiència ens demostra que no. No, ja ens ho han dit moltes vegades. Bueno, fins ara no, però ara sí. No, però és que tampoc. Però ara sí, però tampoc. Però ara, bueno, doncs depèn. Què sé, al final dependrà de la gent quan ho vulgui acabar d'entendre. Que ells s'esforcen en ser coherents és indubtable. No? La seva coherència és digna de millor encomi, diguem-ne, de dedicar-lo a causes més nobles, més justes i més pròsperes en el món, diguem-ne. Però, bueno, ells ho dediquen a això, no ho sé. Per tant, confiança en nosaltres mateixos tota. Si malgrat totes les dificultats fem coses molt bé, podria posar molts exemples,
en el segle I de la nostra era, si nosaltres ens... Clar, penseu... Ja sé que us fa gràcia, però és molt seriós, En el segle I, abans de la nostra era, en el nostre país no hi havia ciutats. No n'hi havia. Al segle, finals de l'1 i abans de la nostra era i en l'1, després de la nostra era, al nostre país hi havia ciutats. Passar de no ciutats a ciutats, podeu entendre perfectament que és un canvi colossal i que exigeix un esforç gegantí, una quantitat de recursos immensos. Sustentar aquestes poblacions urbanes no és gens senzill. Com ho vam fer? Mirant a l'exterior. Com ho vam fer? Perquè la nostra economia va mirant fora. Permetem l'anècdota curiosa. On va mirar? A la vall del Rin. On exportàvem? Exportàvem a la vall del Rin. I mira que la vall del Rin en aquell moment no era l'artèria d'Europa, sinó que era la frontera de l'imperi. Però exportàvem allà, per la vall del Roine, com ara, i ho fèiem al segle I. Doncs el camí fa, no segles, mil·lennis, que el sabem. I exemples com aquest, te'n podria posar pel segle XIII. Com ens en vam sortir? Exportant al Mediterrani. Exportant què? Exportant teixits. I teníem una economia preparada per fer teixits? No, no la teníem. No teníem la matèria prima. Però en fèiem. I el fèiem com? Doncs treballant molt, i fèiem ferro, i teníem gaire ferro? No, no en teníem gaire, però teníem el millor sistema per fer ferro que existia a Europa Occidental, que era la farga catalana, i ens el vam inventar al no-res. I és veritat que els xinesos havien inventat una cosa més o menys semblant 11 segles abans, en ple imperi Han, d'acord? Que era... Però ja sabíem el camí, i en el segle XVIII i a finals del XVII, com vam fonamentar la revolució industrial? La vam fonamentar mirant al món i exportant aiguardent i indianes i seda, i no teníem seda, ni teníem, però les exportàvem, i com ho fèiem? Doncs anant a comprar el cotó a Nova Orleans, a la desembocadura del Mississippi, que pràcticament Nova Orleans no existia, i creuàvem l'Atlàntic, i portàvem amb uns vaixells que eren uns vaixells de joguina, i arribàvem aquí i ho fèiem. Per tant, ho hem fet tantes vegades, ho hem fet al segle I, i al segle XIII, i a finals del XVII, i al XVIII, i al XIX, i som l'únic país del món que ha fet la revolució industrial, la primera revolució industrial, sense tindre cap dels elements característics de la revolució industrial, ni ferro, ni cotó, ni carbó, l'únic del món. Hem fet coses extraordinàries, doncs segur que som capaços de fer-les. La qüestió és si tenim la voluntat col·lectiva de fer-les. Sí? Gràcies. Josep Huguet, ja juguem a casa. En tot cas, els que creiem, evidentment, perquè compartim un projecte que l'Estat és una necessitat cada cop més evident, sembla que ja ho has apuntat en l'última resposta, malgrat tot alguns que creiem això, ens preocupa que hi ha un fet que no, malgrat tota l'anàlisi econòmica que s'ha fet i que comparteixo ben bé, òbviament, que és un fet que no té retorn. Europa no tornarà a ser mai el que va ser. El món s'ha repartit al segle XX entre dues potències i el segle XXI serà com a mínim entre 7. Per tant, encara que el pastís creixi, serà molt petit. A partir d'aquí, l'estat del benestar es va fonamentar en que Europa era la metròpolis de les colònies. No ens enganyem. Hem repartit perquè caçàvem d'altres bandes. Com que això no tornarà a ser així, els que proposem un estat i som d'esquerres, crec que tenim l'obligació de plantejar reformes de fons, no reformes com les que estan fent, que són retallades lineals, de com aconseguir justícia social canviant el model d'estat. Si a sobre creem un estat nou, és una oportunitat. La pregunta és si aquesta reflexió ja s'està fent a nivell de direcció o no, perquè crec que és la gran reflexió que haurem de fer. És a dir, un projecte d'estat ha d'anar vinculat amb un canvi de model d'estat, canvi de model d'administració i un projecte social,
que serà majoritari segurament. I la segona qüestió que has insinuat és dir, molt bé, de fet ja ho has dit, decidim controlar els impostos perquè no té sentit no controlar-ho. Això sembla que és l'última frontera que el qui mana ara i que a les urnes els hi han posat s'ha posat com a fita. Però tots sabem que això està en risc. Quina és la valoració de si això té possibilitats de tirar endavant, no ens trobem realment en l'últim petardo que cremarem, que després tota la polvorea quedarà mullada. Necessito 2 o 3 conferències per intentar respondre això. És evident que no sempre tenim l'oportunitat de construir un nou estat, no? De fet, la construcció d'un estat acostuma a ser responsabilitat d'una generació al llarg de la història. No hi ha gaires vegades que tens diverses generacions tenen l'oportunitat de construir estats. Per tant, l'hauríem d'intentar aprofitar, si és que som capaços de construir-lo. Nosaltres és evident que el voldríem construir i hem de construir prou consens al nostre voltant perquè ens permeti construir-lo. Hauríem d'intentar aprofitar aquesta oportunitat. I, de fet, la construcció del consens hauria de passar també per posar-nos d'acord sobre quin model d'estat volem, quin model d'administració pública volem, com podem millorar la nostra administració pública, i jo estic a l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, ens conec, els veig allà, hi ha funcionaris meravellosos i que treballen i que s'aboquen i fan hores i fan de tot, i que Déu nos en guard que no els tinguéssim, que aquesta societat seria, no s'aguantaria, diguem-ne, i tindríem un esclat cada dia pel carrer i que... Per tant, sort en tenim, i al mateix temps tots sabem que a vegades se'n fan abusos i per tant que hauríem d'aprofitar per intentar construir aquelles condicions. També hauríem de ser conscients que cap sistema és perfecte indefinidament, diguem-ne, i que malauradament la natura humana fa que tot s'hagi d'anar revisant periòdicament, però sí que és veritat que hauríem de fer un esforç per construir un model d'estat que resultés atractiu per la majoria de la nostra societat. Respecte a la viabilitat d'un pacte fiscal amb l'estat espanyol, jo estic convençut que és inviable si simultàniament ha de ser sostenible per l'estat espanyol i suficient per Catalunya. És del tot inviable. És a dir, potser hi haurà un acord amb una xifra, però no és un problema d'una xifra. No és un problema d'una xifra, és un problema de model, és un problema de sistema, és un problema de responsabilitat, és un problema jurídic, no és un problema de quantitat econòmica, és un problema de dret. Del dret se'n derivarà una gestió econòmica, però no és un problema econòmic. O no és un problema de xifra, vull dir, no és... 2.000 milions més, però si el dèficit ha sigut 6.000 milions. 3.000 milions més, però si ha sigut de 6.000 milions, vull dir, per fer què? Per anar on? No. I l'estat espanyol segurament no... Clar, si intentem fer teoria de jocs, diguem-ne, que és una part bonica de la teoria econòmica. Imaginem que nosaltres som els màxims responsables de l'estat espanyol. I ara hem de prendre una decisió, i és que allà al Cercle d'Economia hi ha anat un xicot que es diu Oriol Junqueras, l'ha convidat el senyor Josep Piqué, l'ha convidat allà, ha fet uns plantejaments i demana qui sap què. I nosaltres, com a màxims responsables de l'estat espanyol, hem de prendre una decisió si en això de la Generalitat de Catalunya, que és una administració autonòmica, li donem oxigen o no. Doncs segurament la decisió que prendrem és no donar-li oxigen, perquè aquests recursos preferim destinar-los a una altra cosa, i perquè segurament tindrem la percepció que si li donem oxigen l'any que ve aquesta administració pública serà una mica més forta, i a nosaltres ens convé que sigui més forta? Doncs probablement no. Ens interessa que sigui més forta? Probablement no ens interessa que sigui més forta. Per què? Perquè els nostres interessos, els interessos que nosaltres representem o que creiem representar com a màxims responsables de l'estat espanyol, van en una direcció oposada. I per tant, racionalment no ho faran. Per tant, si en el nostre model de teoria de jocs sabem que l'altre jugador, l'altre participant, tot el convida a no acceptar la nostra proposta, la solució racional del joc que plantegem és que nosaltres ens hem de preparar perquè ells ens diran que no.
Ja està. I per tant ens hem de preparar. I com ens preparem? Parlant-ne. I ja sé que alguns dels nostres ho veien molt clar i que el Josep Huguet des de l'any 91 ho explica, no? I esclar, després de 21 anys d'explicar-ho deu tenir la sensació que ja ho sap tothom, perquè esclar, segur que ja li ha explicat a tothom que ell coneix. Ara també és veritat que hi ha una part important de la nostra societat que malgrat això continua sense saber-ho, continua sense veure-ho, ho veu però no s'ho acaba de creure, que creu que els costos de l'alternativa se li farien massa cars, que no veu clars els beneficis de l'alternativa que li proposem. Per tant, quina és la nostra responsabilitat? Intentar esclarir aquests beneficis de la nostra alternativa, intentar demostrar que existeixen, i si no els convencem, si ens diuen, bueno, però no ho veig clar, la nostra resposta no ha de ser, hosti, quin tio més obtús, ha de ser, què puc fer jo per intentar explicar-me millor, i molt bé, i potser no és un problema racional, però potser no és un problema de discurs racional, potser és un problema emocional, i per tant hem de fer una aproximació diferent en aquell cas, o no, i tots els casos seran una combinació d'arguments intel·lectuals, emocionals, més o menys explícits, més o menys conscients, però hi seran, i la nostra responsabilitat, si volem guanyar, i volem guanyar, és explicar-nos millor. I aquí tothom hauria de tenir la sensació que l'alternativa que proposem és també millor per ell, i que ell no n'hi ha de perdre res, perquè si hi ha algú que té la sensació que hi perdrà, no voldrà jugar. I per tant hauríem d'intentar fer un discurs que convencés a tothom que ell no hi perd, i que alguna cosa hi guanya, i que els beneficis que li oferim són més certs i més probables que no pas els dubtosos beneficis d'un camí que segueix i que sap que de beneficis no en tindrà gaire. I per tant, també hem d'aprendre a raonar. Potser en sabem de raonar, però no ho explicitem. Hem d'aprendre a raonar i explicitar un discurs basat en els costos i els beneficis. I dir, la nostra alternativa pot tenir aquests costos, no ho sabem ben bé, és difícil quantificar els costos, però els marges poden anar d'aquí a aquí, depèn de... i els beneficis podrien ser aquests, i els costos de continuar amb les circumstàncies actuals des del nostre punt de vista són molt alts, però també hauríem de ser capaços de quantificar-ho. Per tant, segurament ens queda molta més feina de la que voldríem. Voldríem que amb la feina que hem fet fins ara ja haguéssim arribat a l'èxit, no? Tots ho voldríem, però és evident que no estem a l'èxit, no? És evident. Per tant, doncs ens hem de plantejar com proseguim la feina. D'arguments no ens en falten, construïm-los. I parlar és la millor forma que fins ara hem trobat a la cultura occidental per posar-nos d'acord. Doncs parlem. Si se'ns acudeix alguna altra alternativa, per posar-nos d'acord, provem-la, que no sigui basada en parlar, no sé quina pot ser, però si la trobéssim o la intuíssim, provem-la. Però parlem-ne, parlem-ne i parlem-ne i busquem-la i construïm-la. Sí, el que vosaltres... Bueno, no sé. Hola, em dic Bruno Baltoya Sánchez, soc secretari general de la Confederació General del Treball i bueno, m'ha agradat molt el discurs que has fet, però a mi la pregunta que jo volia fer és, i potser desenvolupar abans de la pregunta breument, part de la crisi, jo soc de l'opinió i bastant gent, que durant 30-40 anys darrere fins ara ha hagut una revolució tecnocientífica enorme. Les fàbriques i les empreses de fa 40 anys no tenen res que veure amb les que hi ha ara. Clar, la capacitat productiva s'ha disparat i no pot acollir a tota la gent que vol treballar. O sigui, part de la crisi també pensem, des de la meva confederació, que hi ha en aquest sentit. Pot haver consens amb el repartiment del treball? Perquè això molts economistes estan dient que una de les solucions podria ser repartir el treball. I això no es parla. Està amb el teu new deal aquest repartiment del treball? Gràcies. Intento fer una aproximació que fa una referència breu al New Deal com a projecte històric, diguem-ne. En els anys 20 del segle XX
en plena revolució tecnològica també, amb la generalització de l'automòbil, del frigorífic en l'economia nord-americana, etc. Molts electrodomèstics que començaven a entrar en el mercat, en ràdios, etc. L'increment de la productivitat era molt alt, la productivitat va créixer molt de pressa. Simultàniament, el pes dels salaris en la renda nacional no creixia, disminuïa, d'acord? Perquè creixien molt més ràpid els beneficis, creixien molt més ràpid els interessos bancaris, l'endeutament amb els bancs, i per tant els interessos creixien i els salaris no ho feien. De fet, en termes globals, sobre el conjunt del PIB, disminuïen. Aquells van ser els feliços anys 20. Van ser feliços per molta gent. Uns perquè guanyaven marges de benefici més grans que mai, interessos més grans que mai, d'acord? D'altres perquè vivien també en la ficció de l'endeutament i que generava una riquesa aparent. S'assembla una mica al final dels anys 90, la primera dècada del segle XXI, s'assembla una mica. La lliçó terrible d'allò és que és una discussió no tancada del tot pels economistes, diguem-ne, però la lliçó terrible d'allò és que va haver-hi un desequilibri entre una oferta creixent de productes i una demanda que no podia perseguir aquesta oferta. Una crisi... Hi ha una discussió sobre si era de sobreoferta o era de subconsum i quin era el motor fonamental, etc. Ara no decidirem això, però és evident que la demanda no va poder seguir l'oferta, o al revés, l'oferta va desbordar la demanda, com sigui. Clar, la conseqüència d'allò va ser la Gran Depressió. Al final, siguem més de dretes o més d'esquerres. Ens pensem que som més de dretes o ens pensem que som més d'esquerres. Ens agradi fotre-li pel cap un apriorisme d'una mena o de l'altra, el del costat. Al marge d'això, hi ha un consens absolut, i és que el nou model econòmic que es genera en els anys 50, 60, etc., es basa en un repartiment més equitatiu de la renda nacional, en l'expansió de l'estat del benestar, amb tots els matisos que vulguis, perquè és evident que és diferent als Estats Units que a Europa Occidental, però es basa en tot això. I el creixement econòmic va ser sostingut durant molt de temps. I allò que va fer que deixés de ser sostenible no va ser un excés del pes de la massa salarial en el conjunt de la renda nacional. No va ser això, van ser altres coses. Per tant, al final, si els empresaris volen vendre, també necessitaran que algú els hi compri. És aquella... Tu ets sindicalista, diuen, segurament és mentida, però la llegenda és bonica. Diuen que un dia el senyor Henry Ford, l'amo de la Ford, va convocar els sindicats i els hi va dir: mireu, nois, quina fàbrica més moderna, això que tu em plantejaves ara, i aquí farem tants i sortirà així, i uns marges i tal, una explicació, estava l'home encantat. I diuen, la llegenda diu, que un sindicalista li va dir: tot seria perfecte si no fos que algú li haurà de comprar els cotxes. Doncs aquesta lliçó, basada en una llegenda, diguem-ne, a vegades les llegendes també són útils, diguem-ne, aquesta lliçó faríem bé de no oblidar-la. Podem discutir sobre matisos que a vegades són molt importants, i sobre un matís, en aquest país som capaços de muntar discussions antològiques, d'acord, això ja en sabem fer i ho hem demostrat moltes vegades, però també hauríem de ser capaços de construir consensos. I de fet tenim més motius per intentar consensuar que motius per intentar no fer-ho, i jo crec que podem fer-ho junts. Potser no ho podem fer tots junts, però la immensa majoria de nosaltres ho pot fer. No sé si en part he contestat. Ja sé que sempre qualsevol pregunta
exigiria molts matisos que ara no tenim temps de fer, però espero que en termes generals hagi servit. Jo estic segur que sí que es pot fer. Ho hem fet moltes altres vegades al llarg de la història, per tant també ho hem de poder fer. Segur que es pot fer, segur que sí. He aixecat la mà perquè un moment m'ha semblat, però... Bueno, jo estava, mentre anava escoltant, que m'ha semblat interessant la teva posició, jo recordo que quan a la transició jo vaig ser president d'un partit polític, no em volia dedicar a la política, però vaig ser president d'un partit polític, i quan anàvem pels llocs, era Centre Català, Unió Democràtica, i quan anava jo recordava sempre he sentit molt catalanista, en fi, però deia, quan en alguna reunió, dic, home, els catalans ho tenim difícil, perquè dintre l'estat som minoria. Afortunadament no ens agrada tirar bombes ni que ens les tirin. I a més tenim les forces fàctiques en contra. Llavors, són una sèrie d'elements que anar en contra això és molt difícil. Però si això hi afegim allò que tu dius, que el que no pot ser no pot ser i a més és impossible, quasi tenim que qualificar el que tu preconitzes que seria l'estat aquest, que tot aniria bé, perquè ara tot va malament, que fora possible. Jo no sé si el moment aquest tan crític que tenim, perquè no és una crisi, és molt més que una crisi. Hem caigut en una situació del qual és molt difícil sortir-ne. Tu has parlat d'aquesta empresa, que això sí que no ho he entès bé, aquesta empresa del teu poble, que anant tan bé moltes coses i que això té que plegar, i que resulta que la reforma laboral aquesta ho impedeix. I això també sí... No, això sí que voldria que expliquessis, perquè això sí que és a part. Precisament si aquesta reforma laboral, no perquè l'hagi fet un partit de dretes, és tan dolenta, quan en definitiva el que ha sigut dolenta és la política laboral que s'ha seguit durant aquests anys, que ens ha fet que tinguem el rècord d'Europa, del món civilitzat, del món desenvolupat, no vull dir civilitzat, amb un paro més fort que ningú, no? Per tant, al contrari, aquesta empresa potser si hagués sigut una política laboral distinta, anant bé, i potser fent una reducció de personal o uns ajustos d'horaris, una sèrie de millores possibles, potser no tindria aquest problema de tenir que anar a demanar, o que tu creus que tindria que anar a demanar a l'administració perquè li solucioni el problema, cosa que tampoc mai he vist massa clar, que l'administració pugui solucionar problemes d'empreses mitjanes i que estan en problemes serios. Bueno, a part de tot això, jo sempre he cregut també, i amb això soc deixeble del Vicenç Vives, de que Europa podia ser la solució, però si Europa es fa i funciona i va endavant. I no hem d'oblidar que Europa avui dia, és impossible una altra cosa en aquest moment, es fa a través dels estats. Per tant, l'altra cosa és, no és bo això de que una mica el quiero i no puedo que diuen els catalans, i quan puedo no quiero, que vol dir poder estar en el govern, apoyar en el moment de moltes necessitats coses concretes que es poden consensuar de veritat, perquè jo moltes vegades veig que molta gent coincidim en el fons, però quan parlem cada un del seu partit llavors no es coincideix. I en aquest moment la situació és tan greu, tan sèria, que si no es logren consensos i apoyos en coses fonamentals, no sé si només pretenent buscar el que en aquest moment és impossible, ajudem a solucionar el problema. Perdona, que m'he sentit una mica en el cercle d'economia i no quasi a Esquerra Republicana, perquè quan giro aquí veig que tens uns seguidors entusiastes, i que crec que et mereixes, a més. Gràcies. Clar, intento contestar-ho tot una mica, a veure si sóc capaç de fer-ho. Ja. No, vostè és deixeble de Vicenç Vives, sí, doncs tu ets deixeble de Vicenç Vives. Ja. Que segur que és una gran sort, diguem-ne, a mi també m'hauria d'agradar. Jo em sento una mica també deixeble d'en Jaume Vicenç Vives, de forma indirecta, a través dels llibres, i també a través d'una filiació acadèmica, que és que el Jaume Vicenç Vives va ser mestre d'en Joan Reglà, que va ser mestre, per exemple, de l'Ernest Belenguer, que va ser mestre meu. Per tant, sóc una mena de besnet intel·lectual. Això en el món universitari compta molt, aquest tipus de filiacions, de que si tu vens d'aquí i aquest va conèixer i l'altre el va tocar personalment. Per tant, jo també me'l sento meu en molts aspectes, a Jaume Vicenç Vives, i em sembla que de Jaume Vicenç Vives en podem extreure moltes lliçons,
I jo no estaria segur que Jaume Vicenç Vives no compartís la meva opinió en aquests moments. El context dels anys 50, malauradament per Catalunya i per Jaume Vicenç Vives, era terrible, terrible, i per tant no ens podem abstreure d'aquest context quan intentem entendre la seva obra. I si nosaltres agafem la notícia de Catalunya, per exemple, que és un llibret molt petitet però amb una càrrega molt profunda, jo crec que d'allà en trauríem moltes lliçons favorables a les tesis que jo he expressat aquí. O si nosaltres agaféssim l'industrials i polítics del segle XIX, trauríem moltes. Allà hi ha molta munició a favor del que jo avui he explicat aquí, però molta, Una altra cosa, la independència, si és possible o no, diguem-ne. Jo entenc que per alguna gent del nostre país sembli impossible, perquè la seva experiència històrica ha fet que durant molts anys fos realment impossible. Però al mateix temps, les independències a Europa són un fet normal. De fet, la majoria dels estats que existeixen a Europa en aquest moment han aconseguit la seva independència al llarg del segle XX. Per tant, si ho han aconseguit la majoria dels estats europeus al llarg del segle XX, vol dir que és una cosa habitual. I allò que és habitual no és impossible. Si és habitual, no és impossible. Sí? Per tant, si ho ha aconseguit tanta altra gent, diguem-ne, a Europa, més de la meitat dels que existeixen, no és tan impossible. Llavors la qüestió és si nosaltres som capaços de sumar-nos a aquesta onada de llibertat, aquí a Catalunya, som capaços de sumar-nos a aquesta onada de llibertat que ha caracteritzat el continent europeu al llarg de l'època contemporània i particularment al llarg del segle XX. A mi em sembla que sí, i d'exemples de processos d'independència en democràcies occidentals, en democràcies liberals, no n'hi ha molts però n'hi ha alguns, Noruega, Irlanda, Islàndia, etc. I potser veurem Escòcia, etc. Per tant, també n'hi ha, i jo crec que per nosaltres és possible. És fonamentalment una qüestió de voluntat democràtica. Ara, en teoria, es resol democràticament. Per tant, és qüestió d'expressar-ho amb claretat i de forma majoritària, i ja sé que a vegades ens pot fer una mica de prevenció, i és legítim que ens faci prevenció, i al mateix temps els que sí que som independentistes hauríem d'intentar trobar els arguments per vèncer aquesta prevenció i dir, bueno, ho intentarem, i jo em comprometo a intentar-ho. Per què tanca Fercable, aquesta empresa, aquesta planta de Sant Vicenç dels Horts? L'empresa a mi m'explica que és molt productiva, que té una alta productivitat i no estan satisfets, tot i així la tanquen. Per què la tanquen? L'argument que a mi m'ha semblat que m'explicaven és el següent. Ells estan en una mena de... estan en un ERO general, no només per aquesta planta, sinó per les altres plantes que tenen al conjunt de Catalunya. I han d'acomiadar gent, no? Diuen, hem d'acomiadar gent. Si tanquen alguna de les altres plantes que tenen dues a Vilanova, són els hereus de Pirelli, per entendre'ns, que estan a Catalunya des del 1902, o la que tenen a Santa Perpètua de la Mogoda, en aquestes plantes tenen un sobrant d'espai, i per tant poden agafar les màquines que hi ha a Sant Vicenç dels Horts i traslladar-les allà. D'acord? En canvi, si tanquen la planta de Vilanova, no poden agafar les màquines que tenen a Vilanova i traslladar-les a Sant Vicenç dels Horts, perquè Sant Vicenç dels Horts estan al límit d'espai. Per tant, no tanquen perquè no sigui productiva, no tanquen perquè no dongui beneficis, sinó que tanquen per una limitació d'espai. Clar, si és per això, a mi m'agradaria que es busquessin alternatives. Jo com a alcalde m'agradaria trobar un espai alternatiu, si és per un problema d'espai. L'empresa diu que no li cal i que és igual, ja tanca Sant Vicenç dels Horts i trasllada les màquines. Jo entenc que l'empresa pugui tenir aquesta preferència, però em sembla que no és bo que sigui així, que no és bo que hi hagi 94 treballadors que es quedin sense feina, perquè no és bo. I per tant hauríem de trobar alternatives, i jo em sembla que si l'administració pública del nostre país
pogués intervenir en aquest tipus de processos com podia intervenir fins abans d'aquesta última reforma, entre el govern i l'Ajuntament ja buscaríem alguna alternativa i algun espai, i buscaríem fórmules, i nosaltres els hi hem ofert buscar espais, els hem ofert si era un problema de qualificació dels seus treballadors, ajudar a fer cursos des de l'Ajuntament. Ens diuen que no, que els treballadors estan molt ben qualificats, però que tot i així se'n van al carrer. No em sembla bo. Preferiria que el govern del meu país pogués opinar sobre això. Això no vol dir que el govern del meu país pogués impedir-ho, que pogués prohibir-ho, potser no, però que pogués opinar, que pogués intervenir, que pogués buscar alternatives, i la nova llei no ho permet. Que potser la nova llei té aspectes positius, potser sí, i potser en trobaríem alguns i ens hi posaríem d'acord, etc. Però que en té de negatius, a mi em sembla que és evident que en té. I allò que pot oferir un rendiment sucós a curt termini, a vegades és un caramel enverinat. Afeblir la capacitat de negociació dels sindicats, els convenis col·lectius. Ja sé que els convenis col·lectius a vegades tenen aspectes negatius. També és veritat que hi havia allò que s'anomenava el descuelgue del conveni, i per tant ja hi havia mecanismes que corregien alguns dels possibles defectes dels convenis, però el fet de que no hi hagin convenis, que segur que té aspectes positius per a les empreses, també té aspectes negatius a llarg termini, perquè quan tu afebleixes la capacitat de negociació col·lectiva dels sindicats, d'acord, tu, empresa, tens més capacitat de negociació respecte a un treballador, és una negociació molt asimètrica, molt. Però al mateix temps acaba passant que després, quan cada treballador faci la seva pròpia guerra, diguem-ne, els empresaris enyoraran una veu a la qual poder-se dirigir i que interpreti la voluntat majoritària dels seus treballadors. Ja ho hem provat altres vegades a la història, això que els sindicats no tinguin gaire veu, que no tinguin gaire protagonisme, i després els hem trobat, els mateixos empresaris els han acabat trobant a faltar. Perquè tu, com a empresari, necessites tenir un interlocutor vàlid. I quan els interlocutors són molts i no es posen, acaba tenint dificultats. Potser ara aquestes dificultats no es veuen tant, però hi acabaran sent. I per tant jo crec que tots hauríem de... Per això no hi estic d'acord, per altres raons, amb aquesta reforma laboral. I després una altra cosa, és cert que tenim molt d'atur, molt d'atur, molt, és absolutament cert. Ara, també és igual de cert, igual, que el País Basc en tenen molts menys. I quina és la diferència entre nosaltres i el País Basc? És el marc de relacions laborals? No, és el mateix. És exactament el mateix. I en canvi en tenen molt menys. Per tant, potser no és la llei laboral el que provoca l'atur. O potser en provoca, però en tot cas no deu ser l'únic factor, perquè si no, no s'explicaria que el País Basc en tingui molt menys. Hi ha alguna cosa que el País Basc tingui que nosaltres no? No ho sé, això també deu comptar, no? Jo diria que no, No, però en tenen alguns molt forts, l'AP, i Déu-n'hi-do, l'altre dia vaig estar reunit el dissabte passat, em sembla, vaig estar reunit a Tolosa, al País Basc, amb sindicalistes, i Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do tot, o sigui, Déu-n'hi-do la força que tenen i Déu-n'hi-do l'actitud responsable que tenien, també, Va ser una conversa molt interessant. Un dia els portarem per aquí, si ens deixeu. Va. Voleu que ho deixem aquí? Voleu... Sí? Moltíssimes gràcies.
portem una hora de col·loqui, que no està malament, no està malament. I segurament això és producte de la generositat del conferenciant, no només en termes de temps, que l'ha demostrada bastament, i d'extensió de les seves intervencions, sinó també des del punt de vista intel·lectual. Hi ha molta reflexió, hi ha rigor, hi ha responsabilitat i dins dels esquemes propis de cadascú, coherència. Jo li vull agrair, per tant, no només l'esforç que ha fet, no només que hagi atès la nostra invitació, no només que hagi escollit el Cercle d'Economia per traslladar a la societat catalana les seves reflexions sobre què fer davant de la crisi econòmica i aquesta oferta de nou deal, sinó que també li vull agrair que el dia que vulgui torni i que serà molt ben rebut. Gràcies a tots.